Fas un tour turístic per Catalunya, però seguint a l'eix del Mediterrani. Encara no t'han expulsat? No m'han expulsat. Hi ha sí, hi ha poques ciutats d'interior, ara que ho penso. Hi ha un moment que se'n va a Prades, em sembla, i Reus, al final està Reus i el Morell, que no toca la platja, però sí, la ruta... Bé, i Girona. Però sí, Parles d'Irlanda, molt bé. I llavors, Sant Cugat, Portbou, Girona, el que diem, Reus, és tot costaner. L'aigua i tu? Sí, perquè és l'estiu i és normal. O sigui, això, la història passa, diria que juny-juliol, amb la qual és normal que passin aquestes coses a la platja i tot plegat, però vaja, també perquè les pistes que es va trobant o els llocs on es veu obligat a anar per X circumstàncies, doncs dona la casualitat que estan a la platja, la majoria, i bueno, és una vegada més per això que deia, no? De fer petits homenatges a llocs que m'agraden. Podria, en lloc d'anar a Castelldefels, anar una mica més endins? Podria anar al lloc, jo que sé, a Sant Boi, o una mica més, o a Terrassa, però ja que estem, doncs el fem a la platja, que és més divertit. Bé, el que sí està clar és, l'època marca moltíssim, no? Però el que són les rutes monàrquiques no les trepitja gaire. No. Això també és veritat. Hi ha moltes clocades d'ulls, com dèiem. Hi ha un fet generacional, no? Hi ha moltes clocades d'ull a el que són les tres generacions, avi, mare i fill, amb molts referents musicals bastant sobtats. Per què li sobta tant en el Marc les preferències de música de sa mare? Bé, d'entrada, perquè com a nen pijo de Sant Cugat segurament escolta els Arctic Monkeys o coses pitjors. I llavors, clar, d'entrada se sorprèn perquè la seva mare és americana, no? Perquè ha nascut allà i seria normal doncs, que escolti coses U2, Bruce Springsteen... aquestes coses, però en canvi ell arriba, posa el CD de la mare i es troba que la mare escolta l'Albert Pla, que escolta... Això sorprèn a qualsevol, Sí. No cal ser son fill. Però vaja, Antònia Font o Manel, coses més noves, i ell diu, ostres, però si la meva mare jo la tenia per una altra dona, doncs sí, amb el tema Tina Turner i tot, que ja li toca, però en canvi se sorprèn de tots aquests gustos musicals. Tan mostrats per una banda i tan actuals. Clar, perquè ell no sap aquesta part, no coneix prou aquesta part de com la mare s'ha arribat a implicar o com la mare arriba a estar dins del panorama català, no? Tu això ho descrius molt bé. Suposo que com la majoria de fills es trobaran identificadíssims, no? De que en algun moment han descobert que els seus pares no eren el que pensaven, no? Però tu descrius especialment bé. T'hi has trobat? Amb què descobrir que la meva mare... Ta mare què pensa de tot això? No, home, jo espero que la meva mare, si és que té alguna cosa a veure amb la de la novel·la, siguin poques, perquè Déu-n'hi-do. I no, la veritat és que no, jo crec que els meus pares, i crec, dic crec... Mira que el Marc també ho creia. El Marc també s'ho creia, amb la qual no ho sabrem mai, no? Però jo crec que són, vull dir, normals, vull dir... T'estàs ficant en un jardí? Sí, no... Ja se m'entén, vull dir que... Amb tu va acabar la vida. No. Tens germans, és veritat, perdona. Tinc germans. A veure, que està clar que han fet coses que jo no sé, sí. Que no les vull saber, també. També. Accés d'informació, senyors. No tot s'ha de dir, està. O sigui, el Marc... Una de les coses que passa és que el Marc vivia molt més feliç quan no tenia ni idea del que feia la seva mare. Bé, això és la felicitat de l'ignorant. Correcte. Amb la qual, rius de tinta, n'hi ha hagut d'això. Si hi ha coses que no sé, doncs el que deia, no les vull saber. Però, vaja, jo segueixo pensant, segurament innocentment, que són els pares exemplars i que no han matat a ningú i no han fet coses dolentes com ha hagut de... Bueno, dolentes o... I si els trobes escoltant Antònia Font, no et poses nerviós? Home, sí. M'estranyaria molt. D'entrada perquè, per exemple, el Albert Pla... No, a veure, aquí et preocupa a tothom, Sí, però els meus pares, vull dir, si algun dia sento el meu pare escoltant Albert Pla, algú passa. Llavors ja l'he de portar a algun lloc, que el mirin bé, perquè algú passa. És símptoma ja de reflexió profunda. Sí. Aviam, hi ha una cosa... Ja hem vist que amb el tema de les arts marcials tens el gust per documentar-te. Sí. Cosa que t'agraïm profundament, perquè avui en dia... Aviam, Viquipèdia està molt bé, som els millors en el que és l'edició en català, som paradigma de font a contrastar i de més, però la gent té costum de xerrar de coses pels copypastes, Sí. que fa en els Google Translators, que també. Fas descripció de certes coses molt curioses, que per edat, per generació, evidentment, a vegades sobta, no? La informació sobre aquest telèfon mòbil del servei secret xinès?
els serveis secrets xinès i els telèfons mòbils. A veure, no tinc o no he tingut cap contacte amb el servei secret xinès. Que se sàpiga. Que se sàpiga, si no, no us ho diré. Hauria de fer que semblés un accident. Hauria de fer més un accident i, és més, si ho sabés, no us ho podria dir. Però és la gràcia de l'espia. Ja. No us ho podria dir. Llavors, sí que he parlat amb gent que sí que ha tingut algun contacte amb alguna cosa similar als serveis secrets xinesos. Sí que he tingut accés a... I de fet ha sigut més tard del llibre, amb gent que havia estat ficada amb temes de seguretat informàtica amb la policia, i no diré quina, i tot això es farà servir més endavant, jo crec. I amb aquest llibre la veritat és que és tot, si vols, imaginació, Sí? Però quantifiques, veus que hi ha més i que el que dèiem, no? Que la realitat a vegades supera la ficció. Sí, això sempre. Això és ja garantia contrastada de fet i fet. Però clar, quan dius això de, concretament, com les ràdios de galena de les d'abans però millorat, Sí. vol dir que saps que és una ràdio de galena Sí. i estàs parlant d'una mena de mòbil amb aparença que fins i tot es recarrega sol. Sí. A veure, també en aquest cas he tingut assessors externs amb el tema mecànic i tecnològic, perquè jo fa uns anys, com aquell que diuen, prou feina sabia obrir l'ordinador. I segueixo sense ser gaire expert en tot el món 2 i 3 i 4.0, amb la qual concretament tot el tema tecnològic, el nostre amic Dani Bret va fer algunes aportacions i ajuda perquè l'autor no arriba tant. O sigui, puc saber de coses, però no de totes. Una de les coses que sobta és que tota l'erudició que hi ha dintre del llibre amb algú que és tan jove és el fet de dir és chico completo, chico comansi perquè serveix per un roto i per un descurs. Com a bon periodista que aspiro a ser, sé quan s'han d'anar a buscar segons quines fonts i on trobar-les quan tu no tens la informació. I en aquest cas, per exemple, un altre exemple, a banda dels telèfons mòbils, doncs hi ha el tema de les pistoles. Hi ha moltes pistoles aquí a la novel·la. Hi ha moltes referències fins i tot a cotxes. A cotxes, sí. I mira que jo no sóc jo ni un fan ni d'una cosa ni de l'altra, ni de les armes ni dels cotxes, però vaja, això sí que t'informes una mica, llavors, doncs, des de, en el meu cas, per exemple, parlar de la pistola que porta, una pistola que surt, deixem-ho així. Deixem-ho així, ves que si no desvetllarem les coses. Doncs és buscant pistoles per internet, que és una cosa que als Estats Units és molt fàcil, vull dir, molta informació hi ha. És que aquí volia arribar. Clar. Doncs dius, a veure, quina pistola porten els marines americans quan estan a la guerra d'Afganistan? Doncs això pots trobar, i no només ho trobes, sinó que trobes vídeos al YouTube de com funciona, de com carregar-la, de quina és la diferència amb l'altra pistola, o sigui, així com quan et vols comprar un mòbil i dius, no sé si comprar-me un iPhone 5 o un Samsung 3. I vas al YouTube i poses comparació iPhone 5, Samsung 3, i et trobes allà, doncs allà al YouTube hi ha comparació Beretta M94 amb Glock i un vídeo de 15 minuts sobre què té de més la Beretta que la Glock, què té de més la Magnum que la Desert Eagle, tot. Això és una informació que està al YouTube gratis. I, bueno, doncs, a l'hora de fer aquestes investigacions, doncs, tires de la xarxa, i amb alguns d'aquests contactes que he anat fent en presentacions de llibres i parlant del tema, m'han arribat a fer comentaris que del nivell, o sigui que jo pensant, ningú se n'adonarà de si hi ha alguna mena de... I no, jo vaig rebre un mail d'en plan que sàpigues que la Beretta 92 no és una arma com expliques al llibre, que no sé què, que jo et recomano, i jo dient, vale. Prenc nota. Parlem. O sigui, jo m'ho apunto, quan em toqui seguir parlant del tema ja parlarem. I això està molt bé perquè tinc ara fonts noves per si hi ha més cicatrius o més llibres d'aquests, saber anar... Vull dir, ja tinc la font perfecta perquè em digui, a veure, escolta, tu quina arma utilitzaries per aquest tema? Tu com et saltaries segons quines... normatives d'aquestes, sí. Vull dir que això m'ajudarà molt amb el tema de si he de seguir escrivint amb T'has sponsoritzat alguna armeria fins ara? No, i a més... Puc dir que a la segona, pel tema del Kung Fu i arts marcials, les armes de foc no tenen tant protagonisme com altres tipus d'armes. Llavors hem abandonat una mica tota aquesta aparicions mecàniques, tècniques i tecnològiques que hi ha a la primera per anar a un món molt més místic i rural a la segona, no? Però segueixo pensant,
Senyors, no he complert, no hi comenci. A tot això, què estàs fent carrera per ser el proper assessor de la Generalitat quan siguem un No, i estaria bé, Però... No, però seria més divertit ser ambaixador, que treballes menys. És que manquen dades a mi. Sí, però no tinc cap mena de voluntat política ni d'assessorar, i si jo he de fer el que sigui pel país endavant, però no a aquests nivells, no crec, no m'han trucat, I hem vist que hem fet el comentari de que tota la novel·la està plena d'al·lusions a Catalunya, a la identitat catalana, que és una cosa que tens molt arrelada. De fet, una anècdota personal que podem tenir és que nosaltres ens vam conèixer, precisament vam contactar i ens vam conèixer pel Catalans al Món. Per Catalans al Món, sí. A un 26 de desembre, el dia de Sant Esteve. Explica'ns una mica això. El Catalans al Món? Sí. Bueno, Catalans al Món... Tenim un llibre que és com una guia de viatges, sí. Més interdisciplinar, internacional... No, de fet, el llibre comença a Irlanda, perquè és on està vivint el Marc Saladrigas en aquell moment estudiant anglès, i Catalans al Món... Comença a Irlanda. Comença a Irlanda, i no comença Catalans al Món a Irlanda, comença Catalans a Dublín, i de Catalans a Dublín passa a diferents webs, i ara, doncs, Catalans al Món i Catalans a tants llocs, i a més jo estic al mailing, que cada 2 per 3 tenim una web nova a no sé quin lloc. I doncs senzillament són petites xarxes socials que van començar quan encara no existien les xarxes socials, sinó que en aquell cas eren pàgines web on els catalans que vivien a segons quina ciutat es posaven en contacte i fer coses tan banals com un sopar o fer coses tan serioses com muntar un Sant Jordi o un 11 de setembre per la comunitat catalana d'un lloc determinat. I això, doncs, tot això és gràcies al Sergi Marzàbal, que et saludem aquí allà on estiguis a Mèxic. I vaja, el Sergi ha creat aquesta xarxa que compta amb milers d'usuaris i amb això, com dèiem, amb centenars de ciutats que connecten els catalans allà on van i que és una cosa fantàstica. I no només això, sinó que serveix, per exemple, per assessorar programes tan interessants i tan ben fets com és Afers Exteriors. Vull dir, el mateix Miquel Calçada truca a la porta de Catalans al Món a vegades per dir, escolta, proporcioneu-me catalans a X lloc, perquè necessito pel programa. Vull dir que és una cosa que ha creat el Sergi, que s'ha fet molt gran, que es farà més gran, i que és una eina fantàstica de comunicació i de contacte. A més, més enllà dels casals, que també ho són, però que, clar, quan els van crear els casals, justament en l'època de l'exili de l'avi, que els casals no tenien internet. Però ara pots crear casals virtuals, i és una mica el que ha fet el Sergi, no? Crear casals virtuals a diferents llocs del món. A més, heu estat reconeguts. Sí. Com va això? Reconeguts per qui i quan, vols dir? A veure, ara m'he perdut. Com a associació. Sí. Bueno, ara ja som, a banda de les webs, hi ha l'Associació Catalans al Món, que és una associació sense ànim de lucre, doncs, per potenciar tot això que dèiem. I sí, és una associació que ja té el seu NIF i que començarà a treballar d'una altra manera a banda de les webs, doncs per oferir tot això que s'ofereix a fora, però també fer-ho visible aquí, perquè no només és que la gent ho sàpiga quan se'n va al món, sinó que aquí també ho podem saber, i és una manera de posar-se en contacte amb catalans que estan a fora. Per exemple, m'he d'anar a viure a Sud-àfrica, doncs per què no em contacto amb els catalans a Johannesburg, m'expliquen el què, i fins i tot hi ha l'opció ara que es diu Padrins al Món, que és que hi hagi un català que viu allà que t'apadrini d'alguna manera i t'ajudi amb tot aquest moviment, tota aquesta mudança, i t'assessori, perquè se suposa que si viu allà en sap bastant més que tu. I no només això, sinó que també ha arribat als temes de reivindicacions, com poder votar quan estàs a segons quins països perquè el Ministeri no t'ho posa fàcil, i amb temes tan importants i d'actualitats d'avui en dia com és les votacions que ha d'haver-hi, si és que hi ha, el dia 9 de novembre a la consulta, amb el cens i tot plegat, perquè consta que la Generalitat està impulsant un cens perquè els catalans que estan arreu del món es donin d'alta i la Generalitat sàpiga que estan a alguna banda, i amb això probablement, si es donen d'alta amb aquest cens, se suposa que podran arribar a votar a la consulta del dia 9 a distància, si és que s'acaba fent. Bé, de moment cal dit aquí, és una de les coses que volíem deixar clares, més que res perquè comenci la gent a prendre nota, que hi ha que difondre. Tornem al llibre i a l'espionatge. Vinga. Walt Disney. Walt Disney. Tots els espies tenen nom de personatges de Walt Disney. Sí. I el capo, Walt. I el capo és en Walt, clar. És La idea sorgeix de... La idea sorgeix de... A veure,
Per mi en Walt és i tornant als referents de... Àngels de Charlie... Àngeles de Charlie i més encara l'inspector Gadget, no? El paio aquell que sortia i no el veies mai, només se li veia la mà acariciant un gatet i aquestes coses, doncs en Walt és una mica aquesta figura, no? El dolent o la persona misteriosa com a una sèrie de fils però que tu no el coneixes mai del tot però que alhora és captal, no? Perquè se suposa el capo dels espies de l'organització, no? I el fet de que tinguin noms de personatges Disney, està clar que també és un petit homenatge a les pel·lis Disney que a mi m'agraden molt i m'agradava molt quan era petit i em segueixen agradant ara quan han evolucionat amb el tema Pixar. I vaja, està clar que els espies no es poden dir pel seu nom, perquè si no ja no són espies. No. Amb la qual hem de buscar-li algun nom en clau. I posats a posar noms en clau, doncs per què no personatges Disney que més tinguin a veure segons com amb el país on estan I és més, aquí anant a un altre referent com pot ser el James Bond tenen 00, no? 007, 006, 00, el que sigui. I doncs per què no tenir altres noms? I és més, a vegades en el James Bond, quan un agent mor o quan un agent se l'ha de substituir, es crea un 900. O sigui, ja tenen uns noms o uns números en sèrie per substituir-lo. Què vol dir? Que la plaça, per exemple, de Quasimodo, quan el Quasimodo mori o l'haguem d'eliminar, doncs la pot ocupar un altre, però seguirà sent el Quasimodo perquè és la plaça que tenim assignada, per exemple, a París. Bé, amb això acabaríem també retrobant tot un bagatge de còmic amb un fantasma que camina. L'altre dia tenim el Miquel Jiménez i ens en parlava precisament de l'home emmascarat, no? Sí. Que aquesta nissaga t'anar ocupant, no seria per via familiar, però vas ocupant el mateix personatge i sempre hi ha un Quasimodo, no? Sí, és un aspecte que, clar, el llibre el Marc no s'hi pot arribar a ficar prou, perquè més aviat... Prou feina té. Ja prou feina amb sobreviure, però sí que li toca descobrir qui són aquests personatges i en va descobrint uns quants i clar, ell no sap què passa, no? Perquè no sap en Walt com mou els fils i de quina manera els mou, però sí que és evident que aquesta organització existeix i que, el que dic, quan hi ha un que falti, doncs en Walt ja s'encarregarà de proporcionar-ne un altre i probablement amb el mateix nom o probablement amb un altre nom si s'escau perquè Disney va fent personatges nous.